Claudia, aquí. Mira. Vamos. Se la marca esto, ¿eh? Ya ves. No, ya ve a mí también, ¿eh? Me muero de ilusión de ver un pescado pegando saltos, ¿sabes? Benvinguts al programa de Barcelona. Abans de continuar... De la Pobla. Sí, ara sí, ja. Molt bona tarda a tothom i benvinguts al programa de Barcelona. M'agradaria presentar els protagonistes d'aquesta exhibició. Tenim tres bofins que viuen aquí dintre d'aquesta piscina. Són la Mica, aquest bofi que tenim aquí. Aquest bofí és molt especial perquè va ser un dels bofins més grans de tota Europa. Ella té 45 anys, que suposa uns 80 anys per una persona. Així que la Mica és molt gran, molt gran. Està pràcticament jubilada, la Mica. És aquest bofí que no coneixerem. També m'agradaria presentar a l'Anac. L'Anac és un bofí familiar de 25 anys. És el conductor d'aquest programa. També la volem. I el mascle del grup. Es diu Blau, el mascle. I té 9 anys. I va néixer en aquesta piscina. I precisament va néixer el Blau. Aquesta és l'Anac, el Blau està per allà, també el trobem actuar dintre d'uns minuts. Però abans m'agradaria parlar sobre ells. M'agradaria dir que els dofins són peixos, oi, nens? Què són els dofins? A veure, qui diu que són peixos? Aixequi la mà. Què són? Perfecte, els dofins són mamífers. Són com nosaltres, respinen de vida pulmons. Sempre s'han calent de llegir com les seves cries. Així que hem de dir això, sobretot, que quedi molt clar. No, són peixos. Bé, presentats els protagonistes absoluts d'aquesta exhibició, m'agradaria això, que els rebem com es mereixen. Un aplaudiment. Ahora. Ya le aviso el plan. El que tiene el agujero blanco es la vieja. Guarda la cámara. No, se hacen los cómics. El pescado ahora mismo un ataque al brazo. Se queda otro tío, ¿sabes? Qué guapo, ¿eh? Ahora lo montó, lo define, tío, una súper moda ahí.